5, 4, 3, 2, 1, dins! Aquest 30, esquerra 7 per fora, 30 més, esquerra 9, 50 allà dalt, i la dreta 4 en pujada, dreta 4 en pujada. Per esquerra 5, per dreta 9, i esquerra 9, 40, dreta 9, i esquerra 9, 40. Esquerra 9, curta, aquí davant, 30, dreta 9, 40, i allà, allà dalt, esquerra 9, per rasant 70. Dreta 8, estret, per esquerra 9, més 40. Dreta 8 estreta, per esquerra 9, més 40. Allà dalt, dreta 7, curta, per esquerra 8. I dreta 7 amb rasant 30. Dreta 7 amb rasant 30. Esquerra per dreta 9, 40. Esquerra per dreta 9, 40. Dreta 8, 40, aquí davant. I allà dalt, esquerra 8, mica llarga, 30. Esquerra 8, mica llarga, 30. Salt per dreta 6, per dreta 7. Dreta 9 i esquerra 7, aquí davant, dreta 9 i esquerra 7, 30. Esquerra 7, aquí esquerra 7 seguida, esquerra 9 trencat. Dreta 9, 40, dreta 9, 40, i allà baix esquerra 8 i dreta 7 amb rasant 30. Aquí, esquerra 8 i dreta 7 amb rasant 30. Esquerra 9, més 40, esquerra 9, més 40, i allà baix la passem pel fondo, dreta 8, per rasant esquerra 7, per dreta 7, no tallar, no tallar, i esquerra 8, llarga 40, esquerra 8, llarga 40, dreta 7, allà davant, per esquerra 6, no tallar, per dreta 7, no tallar, 50, aquí tampoc tallar, 50 metres, esquerra 8 allà dalt, acabem rasant, i dreta 8 mica llarga, i esquerra 9, dreta 8 mica llarga, i esquerra 9, i dreta 8, esquerra 9, la dreta 8, esquerra 9, mica llarga, 60 aquí davant, dreta 8, allà baix, per esquerra 5, aquí el pi, seguida esquerra 7, i dreta 7, mica llarga. Aquí l'esquerra 7, i dreta 7, mica llarga, 40. Esquerra 8, curta. Esquerra 8, curta, i dreta 9, i esquerra 7, mica llarga, obre 8. Dreta 9, i aquí, esquerra 7, mica llarga, obre 8, 50. Dreta per esquerra 9, més 40. Dreta per esquerra 9, més 40. Esquerra 9, amb rasant frenant, dreta 7, curta, la rasa. Esquerra 9, amb rasant frenant, dreta 7, curta, amb rasa 30, dreta 8, aquí davant, 20, esquerra 6, amb rasant, i dreta 7, dreta 7, per esquerra 8, tanca 5, esquerra 8, tanca 5, i dreta 6, seguida, dreta 6, seguida de rasa, dreta 4, per esquerra 6, llarga, amb rasant 30. Esquerra 6, llarga, amb rasant 30. Esquerra 8, 40. Més avall, dreta 9, 30. I allà baix, dreta 9, curta, no tallar. Esquerra per dreta 6, tanca 5, el rasant. Esquerra 7, 30. Esquerra 7, 30. Esquerra 8, molt llarga, es tanca 7. I el cruce dreta 3. Molt bé, 40 metres. Aquí baix, la dreta 8 amb salt. I esquerra 7. 40 metres. Allà baix, dreta 7, 30. Esquerra 9, molt seguida d'esquerra 9 amb rasant. I dreta 8. Per esquerra 8, mica llarga, 30. Esquerra 8, mica llarga, 30. Rasant i dreta 9, 50. Rasant i dreta 9, 50. I allà baix de tot una dreta 9. I
esquerra per dreta, 8 mica llarga. Dreta 9 i esquerra per dreta, 8 mica llarga, 60. La dreta 8 mica llarga, 60 metres. Allà baix, esquerra 8 curta, 80. Una 8 curta, 80. Allà baix, dreta 8, 30. Seguida de dreta 7, llarga en baixada. Seguida de dreta 7, llarga en baixada. 40 metres en pujada. Esquerra 7, amb salt 30. Resant i dreta 7, curta. Resant i dreta 7, curta. Per esquerra 9, 30. Allà dalt, dreta 9, amb resant 50. Aquí a baix el cruce, esquerra 9, mica llarga, tanca 8. I dreta 9, 40. Dreta 9, 40. Allà baix de tot, una dreta 8, 40. Aquí, una dreta 8, 40. Resant pel mig fondo. 80 vistos. Sí, 80 vistos. Allà baix, esquerra 9, mica llarga, tanca 8. Per dreta 9, 70. Mica llarga, tanca 8. Per dreta 9, 70. Esquerra per dreta 7. Esquerra per dreta 7. Per esquerra 8, 50. Esquerra 8, 50. Allà baix, una altra esquerra 8. Per dreta 8, curta, 60. Dreta 8, curta, 60. Allà baix, una esquerra 9. Esquerra 9. I dreta 7, molt llarga, no tallar al principi. Dreta 7, molt llarga, no tallar al principi. Vinga, cap dins. 40 metres. Esquerra 7, obre 9. I dreta 8, curta. Dreta 8, curta. I esquerra 8, mica llarga. Per dreta 9, acaba amb resant 40. Dreta 9, acaba amb resant 40. Dreta 9, més, mica llarga, 70. Allà baix, dreta 8, curta, amb resant. Dreta 8, curta, amb resant per esquerra 6, ampla gravilla, 50. És curta, amb resant. Cap allà. Vinga, dreta 8, curta, la possible bona, 40. Sí, és aquesta. La dreta 8, aquí davant, i esquerra 9, més, 60. Allà dalt, comença zona gravilla. Dreta 9, acaba amb resant, per esquerra 8, curta, amb baixada. Esquerra 8, curta, amb baixada, i dreta 9, mica llarga. I dreta 9, mica llarga. Per esquerra 7, aquí baix, 50. 50 metres. Allà davant, dreta 9, seguida dreta 8, curta, i esquerra 8, 40. Seguida dreta 8, curta, i esquerra 8, 40. Allà baix, esquerra per dreta 8, mica llarga, tanca 7. Dreta 8, mica llarga, tanca 7. 40. Esquerra 8, curta, 30. Resant per l'esquerra i dreta 9, 40. Resant per l'esquerra i dreta 9, 40. Esquerra 8, a la meta. Per dreta 8, tanca 7, 30.